avui tocarem un d'aquells projectes que ja fa anys que està en funcionament i que toca directament al cor dels nostres parcs naturals. S'anomena el projecte Parc a Taula. Avui en parlarem amb el seu responsable, en Xavier Roget. Senyor Roget, molt bon dia, benvingut al Albert Primera. Molt bon dia a vosaltres i gràcies per convidar-nos. Això de Parc a Taula, en què consisteix? Parc a Taula és un projecte que, com molt bé dèieu, va néixer ja fa més de 15 anys. I malgrat que, o afortunadament, avui dia comença a ser quelcom més quotidià, en aquella època no ho era tant. Parc a Taula consisteix en posar en comú no solament l'administració pública, en aquest cas, com és la Diputació de Barcelona, que gestiona una xarxa de parcs naturals, com us deia, posar-la en comú, posar-la a col·laborar amb totes les empreses, en aquest cas, el sector privat, que gestionen aquest àmbit agroalimentari. Estem parlant de restaurants, d'allotjaments, de productors, d'elaboradors, de cellers, etc. Clar, perquè potser una persona que primer pensa en un parc natural li ve al cap restriccions, què no haig de fer, per on no haig de passar, per tant això imagino que és totalment el contrari. Bé, jo diria que es donen la mà. Les dues coses en el ben entès de que, mireu, normalment els gestors dels parcs naturals expliquem o mirem d'explicar-nos sempre dient que la gestió d'aquest territori, perquè no deixa de ser un territori, és com una mena de taburet que té 3 potes. Una pota fa referència en allò que és més evident, com bé fèieu referència, a la protecció, a la cura del patrimoni natural i cultural, i subratllo, i cultural. Però no solament això, també posem de manifest una segona pota, que és la gestió de l'ús públic. Tot aquest patrimoni, si no estigués a disposició de l'ús de la població, de la societat, de les persones, des del nostre punt de vista estaria molt mancat. I hi ha una tercera pota, que és el desenvolupament econòmic. La segona pota, a la que fèiem referència a l'ús públic, està referit, com dèiem, a l'usuari d'aquest territori, a les persones que el visiten durant el cap de setmana o qualsevol dia. Segurament el desenvolupament econòmic fa més referència a la gent que hi viu, perquè també hem de proposar aquest model que faci possible viure en aquest territori. Clar, això és fàcil, aquesta ordenació territorial directa, perquè a més és estricta. Potser no m'està bé dir-ho, però no és tan senzill. És un equilibri dinàmic i constant que fa que qualsevol cosa que mirem de proposar per gestionar correctament aquest territori busqui aquest equilibri entre aquestes 3 potes. Si aquestes 3 potes estan en equilibri, el territori és consistent, és sòlid i llavors és un bon laboratori, en l'ideal, en l'utopia, per exportar a tot el territori. No només en l'espai protegit com una mena d'illa fantàstica. I si ens centrem en la part més pràctica, el ciutadà com trobarà aquest parc a taula? Quins parcs hi ha? Què hi podem trobar? Jo diria que és un projecte que s'ha anat desenvolupant. Com diuen els italians, piano piano, si va lontano. S'ha anat desenvolupant. Va néixer en un parc de la xarxa dels parcs, en el Parc del Garraf, fa 15 anys, com us deia al començament. En aquest moment ja es desenvolupa en 9 parcs d'aquesta xarxa. Hi ha un desè parc, que de fet és un parc a taula en si mateix, que és el Parc Agrari de la Baix Llobregat, i encara queden 2 parcs que anirem implicant en aquest territori de manera progressiva. Són aquests 10 territoris on qualsevol persona pot descarregar-se l'aplicació que tenim a disposició, pot entrar en les xarxes socials, Facebook, Twitter, pot visitar el portal web i trobarà tota aquesta informació. Què troba un ciutadà? Troba a disposició, de fet, una de les coses que més habitualment ens demana una persona. Què demana? Mireu, la primera és on puc anar, quina excursió puc fer, què puc visitar, etc. La segona és on podria anar a menjar. De fet, fa molts anys, fa 15 anys, i ara us explico l'anècdota, aquest projecte va començar, a vegades, evidentment, amb molta reflexió, però també amb una certa casualitat. I és que un restaurador, un cuiner d'aquell territori del Parc del Garraf ens va venir a demanar informació del parc natural. El demanar-nos informació ens va fer pensar que segurament hi havia alguna cosa que no teníem coberta. I així
d'una manera també una mica cosa va néixer el Parc a Taula. És a dir, el ciutadà pot trobar a on anar a comprar, què anar a comprar, on pot anar a menjar, i tota aquesta sèrie, avui dia de gairebé 300 empreses, restaurants, cellers, que li ofereixen aquest producte del territori, les trobarà a la seva disposició amb la garantia que són projectes, productes, serveis vinculats al Parc Natural i amb la responsabilitat de col·laborar en la bona gestió d'aquest territori. Doncs amb aquest missatge acabem, senyor Roget. Moltíssimes gràcies per presentar-nos aquest Parc a Taula Albert I. A vosaltres, que ho disfruteu.